contestar que no tinc. I sí que voldria donar-li les gràcies a la senyora Yasser per l'empeny que està posant i per seguir els passos tal com marca la normativa. I continuen parlant del pativel. Jo dic, per què d'un tema tan important per a tavernes com és el sector dèsset, que pot ser un revulsiu per a la nostra platja i per al nostre turisme, per què posen por? Per què armen bulla? Si el pativel no està aprovat. És que el pativel encara no està aprovat. I porten tota la legislatura que pativel i pativel i pativel i pativel. El pativel no està aprovat. I ens hem encarregat de que no li afecti el sector dèsset. Per què posen aquestes coses en dubte? Per què creen alarmes? Vostè creu que un representant, regidor o regidora, que a més és un càrrec que està tan en contacte amb la ciutadania, pot crear aquestes alarmes sense ningú tipus de fonament? Doncs té el meu compromís, el del regidor d'Urbanisme i el de tot el govern, de seguir treballant per la depuradora i seguir treballant en el sector dèsset. L'altre dia vàrem estar parlant en representant d'inversors en el sector dèsset. També hem anat a Iberdrola per aclarir els temes de la llum. Que vostès sí que van saber aprovar un pla general sense ninguna garantia, que estem ara nosaltres arreglant també els empastres del pla general per a poder executar-lo, perquè vostès el van aprovar en informes en contra de tots els funcionaris, també del senyor secretari, i és un pla general inexecutable si no s'estigueren fent els canvis que estem fent nosaltres. I jo pregunto, per què no arrimen el muscle i deixen de fer demagogia i deixen de crear falses alarmes? És que el diputat ha votat en contra, tal. Per què no diuen la veritat? Per què no diuen que s'està tramitant un pla especial? Per què no diuen que fins que no tinguem el pla especial no podrem expropiar els terrenys? Per què no diuen el que costarà una expropiació de terrenys? Que no es pensen tampoc que costarà un any. Per què no expliquen a la gent la veritat? Els aniria millor perquè la gent es veuria com una força més creïble. Es veuria una força més creïble perquè simplement en el que vostès diuen, el dia que jo vulgui, li trobaré un informe del cap d'urbanisme, no meu, no un informe polític, li trobaré un informe del cap d'urbanisme debatint i rebatint legalment tot el que diuen i van a quedar en evidència. Per què fan això? Per què fan això? I després, en el tema del Jaume II el Just, que ja el van traure en el plenari passat i vaig a tornar-li a repetir el mateix. Perquè és que, senyor Bogonat, ja sé que vostè no dirà que ho repetisca perquè com és una persona intel·ligent, ja ho ha sentit i a la primera m'ha entès, però clar, hi haurà que anar repetint-ho. Primera, vostès en el tema del Jaume haurien d'estar amagaets perquè tants anys a la conselleria i no han fet res. I en el tema del Jaume, com demanen una línia nominativa si ni tan sols tenen projecte? Ha sigut aquesta conselleria el que dona les primeres passes, ha sigut la conselleria la que ha fet l'informe de necessitats, ha sigut la conselleria la que ara ha posat 700 milions d'euros en el pla edificant. Va dir el conseller que aquest ajuntament i aquesta alcaldia van ser els primers en interessar-se en aquest pla. Però vostè què es pensa? Que en aquest pla anem a dir posa 10 milions pel Jaume o posa 1? No, en aquest pla el que ens subvencionaran serà la contractació de la redacció del projecte. I quan ja tinguem el projecte, quan ja estiga supervisat per la conselleria i estiga tot clar, si nosaltres votem en contra d'una esmena en les Corts, faig ja tota la crítica política que vulgui, que la tindrà. Faig-la, però mentre no hi ha projecte, s'està treballant, la conselleria està traient línies per a centres públics, anem a adherir-nos. No sabem què va costar la reforma del Jaume, què va vostè demanant una línia nominativa? I a més ho presenta per urgència, així d'amagaet. No haurà sigut millor? Mira, em preocupen molt aquests temes, senyor alcalde. Soc la portaveu del partit de l'oposició amb més representació. Què podem fer? Com està la situació? Parlem. Per què venen en mocions que no tenen cap ni peus? Per què? Ja el dic, inclús s'haver pogut parlar d'aquests temes l'Ajuntament dirigint-se a les Corts. I jo li diré dir el mateix. És que
el poder legislatiu, que és qui aprova la llei de pressupostos generals de la Generalitat, no està en disposició de posar una línia nominativa. Però s'hauria pogut plantejar d'altra manera i vostès fan en realitat un error de bulto. Ja dic, primer, des d'un plenari intentar fiscalitzar a un diputat que després jo ja li he dit alguna cosa, vostès ja han dit si n'hi ha que canviar no sé què, però és que a més no puc presentar esmenes. No puc presentar esmenes. I insistisc, el procediment administratiu està per a complir-se. I mire, acabaré parlant del Rubaca. En el Rubaca tenim projecte. Es va licitar l'obra. N'hi havia proposta d'adjudicació. Quan va arribar el govern de Rajoy la va paralitzar. Ara que es va portar en el Senat, en tots els elements damunt la taula, què va votar el Partit Popular? En contra. I això sí que és censurable, perquè ahir sí que estan tots els elements damunt la taula per a poder fer aquestes execucions. Però ja m'agradaria a mi, en la depuradora, tindre el pla especial, tindre els terrenys expropiats i tindre tots els projectes acabats de supervisar. De la mateixa manera que ja m'agradaria que farà molts anys que la Conselleria s'haver interessat pel Jaume i tindre damunt la taula un projecte de rehabilitació integral que avui en dia ja no tenim. Però la realitat és la que és. Jo no sé si és perquè sou professor, però a mi m'agrada explicar les coses. Si vostès, els arguments que tenen, vostès després volen traure una nota de premsa, és que han votat en contra, què tal? Si és la seva manera de fer política, si creuen que això és treballar pel bé de tavernes, jo crec que el que vostès cobren per vindre als plenaris o comissions es mereix un nivell més alt, un nivell polític més alt.